molt bé. I serveix per veure totes les coses que hi ha a l'espai, d'acord? Nosaltres ara que ja som grans anirem i donen una pista. Via làctea. Sabeu què vol dir? Via vol dir camí. I làctea vol dir de llet. És una mica estranya. És un camí blanc que hi ha al cel. Ja sé que és una mica estrany, això, un camí blanc, com de llet, no? Ja us l'ensenyaré dins, no patiu que ja anirem veient dins. I a dins vivim nosaltres. Què més? Galàxies, què més hi ha a l'espai? A veure, aquesta mena, que ho hem fet tot petit. Si la Terra fos així, la Lluna, què seria? Més petita que la Terra o més gran? La Lluna és més gran que la Terra, dieu? La Lluna és més petita que la Terra, val. Però quan més petita és la pregunta? Si la Terra fos així, la Lluna t'ho has dit més petita. Que és així, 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 així. La Lluna li dona voltes a la Terra, que sí, li va donar voltes, un cop al mes li dona una volta. Però la gràcia és, si tot això fos l'espai, on estaria donant-li voltes? Que estaria així, donant una volta així? O estaria així? Així. O així? No. O així? No. Un massatge. O molt més lluny. Com que no ho sabem, queda clar aquest joc que hem fet. És perquè també tot està molt lluny. Si en lloc d'anar a la Lluna anéssim a Mart, que és el següent, que està més a prop, ja per arribar a Mart trigaríem 8 mesos. D'acord? 8 mesos per anar i 8 per tornar. Sostre, però que hi ha unes línies negres. Ara això és una finestra, que ara obrirem. Fem obrir. I després de dinar ja el sol no pujarà més, sinó que començarà a baixar. I anirà baixant, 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 serà tarda ja, fins que marxarà, fins que es fondrà per l'altra banda del món. No sé si veieu que a sota del sol hi ha com una taca negra. És la lluna, molt bé. Avui no es veu gaire, és aquesta taca negra que hi ha aquí. No es veu gaire. Avui hi ha lluna nova. D'acord? La lluna i el sol. Anem a veure els moviments, tots van alhora, Primer la Terra, hem dit que es donava voltes com una baldufa. Moviment de rotació. Alhora, la lluna li dona voltes a la Terra. I després tots dos li donaran una volta al voltant del sol. Que és l'altre moviment que estem estudiant, que és el de translació. Està plena de forats, es diuen? Cràters, molt bé. Mercuri, Venus, Terra, Mart, Júpiter, Saturn, Urà i Neptú. Són els 8 planetes del sistema solar. No n'hi ha més. Quan dic això? Pedres de gel. De gel. I de pols, algunes també han quedat tot, Aquí les veiem molt a prop, però és tot tan gran i estan tot tan separats que si agaféssim una nau i passéssim per l'anell,
the trick on my way to Mars. I'm a collision course. I'm a satellite. I'm out of control. I'm a jealousy, ready to reload. Flying out of the box. I gotta go.